Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyories, la veritat la donarà o la llevarà la justícia. No se pot vostè autoinculpar. Serà la justícia la que determinarà els processos judicials que estan oberts i que afecten a la governabilitat del govern valencià. Però el que sí que és una realitat és que aquest és un govern paralitzat per la situació que afecta al govern de la Generalitat i més concretament a vostè en la decisió del Tribunal Suprem de reobrir la causa del cas Gürtel. En quina mesura afecta la governabilitat i a l'acció de govern la reapertura d'aquest sumari i el reenviament al Tribunal Superior de Justícia? Té la paraula per a contestar el president del Consell. Gràcies, senyora presidenta. En ninguna. Seguimos trabajando, como siempre. Incluso más, seguimos trabajando más. Y además no es que lo digamos nosotros, lo dicen los datos, lo dice el nivel de inversión, lo dice la apuesta por la creación de más colegios, más hospitales o más depuradoras, lo dice la defensa de los intereses de la Comunidad Valenciana, que todo el mundo sabe que en sus manos sería una catástrofe la defensa de intereses valencianos, porque ustedes tienen esa confusión de no saber muy bien si somos de aquí o de allí. Por lo tanto, en definitiva, yo creo que, no solo por las encuestas, sino por la realidad del día a día, la gobernabilidad está garantizada porque el grupo mayoritario sigue apoyando al Gobierno y porque el Gobierno sigue trabajando de sol a sol y de lunes a domingo, cosa que ustedes no hacen. Muchas gracias. Señor presidente, si avui hem tingut un exemple de la paràlisi del seu govern, si avui han reduït, van a reduir els funcionaris públics, els empleats públics, entre un 5 i un 15%, i vostè no anuncia res, vostè va deixar que tiren mal la cartera als empleats públics, i vostè no diu res. El grup Compromís li van presentar una proposta per a reduir entre 1.000 i 1.500 milions d'euros gastos superfluos, xiringuitos financers, societats públiques, opacitat, entre 1.000 i 1.500 milions d'euros, que és suficient per evitar que els empleats públics, els pitjors pagats de totes les comunitats autònomes, els funcionaris de la Generalitat, vinguin retallats per el retall de Zapatero. I vostè així no ha anunciat res. Tenim un govern paralitzat. Però mire, anem al cas. Sembla que vostè està molt content i és el dia més feliç de la seva vida que se reobri el cas Gürtel, el cas que l'afecta a vostè directament. Però és el dia més trist per al prestigi de la Generalitat Valenciana, perquè tot un president de la Generalitat pot sentar-se en el banquillo dels acusats. Per a vostè pot ser un dia molt feliç, i diu que vostè ara és Juan Sin Miedo. Mira, jo hauria triat un altre, un conte infantil, jo hauria posat Pinocho. Pinocho se'n va anar a la fira, no volia estudiar, no volia anar a l'escola, no feia els deures, no governava, i així no li va anar. Perquè tot això no s'obri per unes llenes bolcheviques, això s'obri per un conte, el Sastrecillo Valiente, que va declarar, i va declarar unes coses molt clares. I clar, és del gènere bobo, jo ja ho sé, que per aquesta situació n'hi ha més, però només per aquestes coses que tot el prestigi de la Generalitat Valenciana, per el que vostès diuen que són només tres tratges, estiga imputat per una decisió majoritària de 5 jutges del Tribunal Suprem, president. És molt lamentable. És molt lamentable si no fora perquè n'hi ha 850.000 pensionistes valencians que no saben quin retall els van a donar avui mateixa. O 400.000 empleats públics que vostè no defensa i són empleats públics de la Generalitat Valenciana. O més de 516.000 parats. Vostè, president, és el president del paro. Vostè és el president del paro i el seu govern està incapacitat per a continuar a governar perquè la situació, si és dramàtica en el conjunt d'Espanya, així encara és més dramàtica. Però mire vostè, aplicant-li fins i tot el benefici del dubte a nivell judicial, que li desitja el millor. Vostè, que ens dona lliçons de valencianisme, doncs vostè depèn del que diga el Partit Popular d'Espanya. Perquè vostè és un president regional, que a vostè li han destituït un síndic que per lo que pareix no té res a veure en tot això. I ho diu el Tribunal Suprem. I vostè no va eixir a defensar el seu síndic. Però mire, el Partit Popular ha aprovat un codi ètic, perquè ja que vostè no fa cas de les Corts Valencianes, que diu prohibició d'acceptar qualsevol regalos. I el punt 8è, comunicar a la direcció del Partit Popular l'apertura de qualsevol procediment jurisdiccional. És per això que el senyor Rajoy no ve este cap de setmana a la gran festa que tenen vostès?
És per això. Si vostè és un president regional que des de Madrid el posaran o el llevaran, vostè ha incomplit fins i tot el seu propi codi ètic. Jo com a valencianista crec més en la sobirania del poble valencià expressada a través de les urnes. Però li dic que és gravíssim la situació de la presidència de la Generalitat Valenciana. Mai en la història del poble valencià, i és una història llarga i rica i forta, mai un president de la Generalitat havia estat en la situació que estem ara. Per això li dic que vostè no defensa els interessos valencians. Vostè no defensa els interessos dels empleats públics. Vostè no defensa els interessos desparats i dels pensionistes. Vostè no genera confiança, president. I li pregunte, va a deixar vostè que el president de la Generalitat Valenciana se senti en el banquet dels acusats? Va a deixar vostè que la presidència de la Generalitat Valenciana tinga que compareixer davant la justícia en qualitat d'imputada? Va a ser vostè el president que per primera volta la presidència de la Generalitat estiga present davant la justícia per explicar una cosa, com és solo d'estratges, però que després vindran altres més, president.